Com cada any, la tradició i la cultura catalanes arriben a les festes majors de Valldoreix. Dissabte, amb la ballada de gegants, i avui diumenge, la Cobla Lloro de Sant Andreu de Llavaneres ha amenitzat una ballada de sardanes que ha continuat amb l'actuació de la Colla Castellera de Sant Cugat i la Colla Jove de Sitges.